com es fa un canvi terra-asfalt amb Gil Membrado. Som-hi. Clar, primer de tot, és tan complicat fer un canvi de terra-asfalt o no? Bueno, complicat jo diria que no, però laborós sí. Per això tenim aquesta assistència més llarga de lo normal, una mica més de 2 hores per canviar el cotxe quasi bé al complet. Teniu un temps cronometrat, em sembla. Sí, correcte. Un temps cronometrat i també teníem aquí els comissaris que miraven doncs, que no féssim res més del que no es pot fer, no? Que en els ratllis no s'han de fer mai trampes, però sí, ara ja quasi bé ho tenen tot fet i encara falta 1 hora, però sí, és un procés laboriós. Què és el principal que s'ha de canviar perquè heu estat tot el matí corrent amb terra i ara a la nit feu asfalt i demà també asfalt? Si us apropeu una mica es pot veure el principal, unes suspensions noves, aquestes són les d'asfalt i també un disc molt més gros que el de terra, que el tenim aquí. Aquest és el de terra i aquest és el d'asfalt, es veu una mica més la diferència, el disc més gros, les frenades són més fortes i també el que no es pot veure, que és tot el de sota, canvia tot, aquí ho tenim, aquí terra, això és el que va sota el cotxe, però quasi bé es canvia de tot menys el motor. Escolta, Gil, moltíssima sort. Gràcies.